Senyora presidenta del govern, els acords pel canvi són una part dels acords d'aquesta comunitat. Els acords del Parlament són el 100% dels acords d'aquesta comunitat. Fa un any i mig, en el 100% de l'hemicicle vam acordar, a proposta del PI, regular, fer un estudi en 6 mesos dels cotxes de lloguer. Ho dic perquè això són els acords. Ha passat un any i mig i no s'ha fet res. Fa un any li vaig recordar. Sap que tenim aprovat això fa 6 mesos i estem incomplint? Sí, la Conselleria de Turisme, vicepresident, que no sé si té cap fricció en sort de Podemos i això ha fet que ell que estava molt d'acord ara hi ha problemes o no perquè hagin pogut tirar això endavant, li demano, vist que l'any passat, com el varen dir dins d'aquesta cambra, exagerats, hi ha 50.000 cotxes de lloguer, varen dir, nosaltres que venen de fora, me'l varen dir exagerats, i Renault, tens la cinta, si la voleu veure. Resulta que ara, el diari Mallorca ha pogut constatar que són 100.000 i que l'any passat almenys n'hi havia 80.000. Davant d'aquesta situació, i dic que ha hagut un globosonda d'aquest que s'ha mullat ahir després d'una ecotassa, quan el problema real no són els cotxes que estan legalment aquí, que són un 30.000, sinó que són els il·legals que tot no se registren. I el mateix vicepresident reconeixia l'any passat que només un 40% s'havia registrat. Que vol que li digui, posem una ecotassa i resultarà una tassa, resultarà que els que són il·legals no la pagaran. Li demano, senyora presidenta, podem fer alguna cosa per regular-ho d'una vegada per totes? Podem complir els acords que tenim presos en aquesta sala? Gràcies. Com ja li vaig explicar, la Conselleria de Turisme està recopilant informació per fer un estudi per establir la realitat sobre la que hem de treballar entorn a aquesta situació dels cotxes de lloguer. Si canviem els cotxes per autocars d'aquest de Podemos ho col·lapsarem exactament igual. Senyora presidenta, li agraeixo les seves explicacions. Li tenc de reconèixer que en consum s'han fet passes, però un altre país de la Unió Europea no consentiria que pàgines webs que s'anuncien lloguers de cotxes per 3 euros al dia seguissin obertes. I això és la feina, tancar-les, aquestes pàgines web. I l'altra solució, jo crec que l'han sentit aquests dies. Diuen, a la Calobra baixaran tant de cotxes. L'any que ve, el 2018, a Formentor n'hi ha tant de cotxes. No seran tant de quan n'hi cabem. Anem a dir quina és la capacitat de càrrega de cotxes de lloguer que hi caben a les Illes Balears. Això és la feina, no és una altra solució. Que és difícil? Bueno, com van fer per fer-lo a la Calobra? Com ho faran per fer lo de Formentor? La mateixa cobertura legal ho haurien de fer d'aquesta manera i cabran els que podran. I tothom podria tenir una targeta que quedés clar que és un cotxe de lloguer per les persones d'aquí o els que venguin de fora perquè puguin llogar. És a dir, se tracta de restringir-ho. I vostè sap que el sector està d'acord. Això és la pera. El que ha d'estar afectat està d'acord. Presidenta, deixin de bregues. Actuïn. Gràcies.